Hola mosseguis, molt benvinguts a una nova píndola de Mossega la Poma. Avui repassarem una aplicació, que de fet és una petita utilitat, que tots aquells que anem amb el portàtil amunt i avall, que ens enduem el MacBook Pro o el MacBook Air per fer presentacions comercials, formacions, etc., segur agraireu força. Parlem de Display Menu, que és un potent substitut del deficient configurador de resolucions de monitors i pantalles que ve per defecte en macOS 10, Mountain Lion. I a sobre és gratuït. Us vaig fer una petita demo de què fa el sistema per defecte i què ens aporta de millores Display Menu. Si aneu a preferències del sistema i aneu a pantalles, veureu que aquí jo ara estic fent servir el MacBook Pro amb el que estic enregistrant això i el tinc connectat a un Apple Cinema Display, per tant tinc dos monitors actius. Si ho teniu així, per defecte el sistema ens permet definir la millor resolució per la pantalla o fer-ho a escala, però no em permet poder definir tot el ventall de solucions, d'acord? I el que puc fer també és reunir les finestres, és a dir, fer que tant un monitor com l'altre mostrin exactament el mateix i no pugui desplaçar el contingut entre un monitor i l'altre. Sí, és ben cert que puc treballar temes d'organització, i això només ho puc fer des de l'administració de sistemes i duplicar les pantalles, com jo us deia, però no em permet definir diferents resolucions com jo vull amb un i amb l'altre. Això és tot el que fa el sistema per defecte. En canvi, Display Menu em permet fer el següent. Si instal·leu Display Menu, us apareixerà una petita pantalla a la barra superior, ho podeu definir, a la barra de menú superior, i aquí veieu els dos monitors connectats, el LED Cinema Display i el monitor intern del propi portàtil, i fixeu-vos que aquí sí que em deixa, veieu? Em deixa definir tot el ventall possible de resolucions, sobretot quan treballeu amb projectors externs. El poder definir com voleu la dimensió del monitor extern ajudarà força, i ho podeu canviar directament des d'aquí sense tocar-ho, d'acord? La majoria ho admeten. I a més també des del menú podeu fer el Mirroring Displays, és a dir, forçar que amb independència de la configuració els dos monitors mostrin el mateix. Marqueu que aquesta utilitat, més de alguna altra de les opcions que tenen, es marqui o s'iniciï quan arrenqueu el sistema, i a les preferències el que podeu determinar és que aparegui aquí dalt la icona. On trobeu Display Menu? Molt fàcilment a l'App Store, del Mountain Lion. Busqueu Display Menu, l'aplicació és gratuïta. Una darrera advertència, en aquí comenta que la versió gratuïta de Display Menu no suporta els Two Small Display Modes, és a dir, els dos mòduls de display petit del Retina MacBook Pro. Jo no tinc un MacBook Pro Retina, per tant no sé a què fa referència. He estat buscant si hi hagués una versió de pagament i no l'he trobat, per tant, si algú sap alguna cosa que m'ho digui i ho comentem. Fins ben aviat.